Pegasus és un programa, és un malware que s'instal·la en un dispositiu, ja sigui Android o iOS, que pren control del dispositiu, però sense que ens adonem. No? Entra sempre a través d'una vulnerabilitat, és a dir, algú intenta fer un atac, doncs ja sigui aquests de zero clic que se li diuen, que són atacs que t'envien el malware i l'usuari no ha de fer absolutament res, sinó que per simple tenir el telèfon obert, doncs entra, no? Perquè són atacs que no necessiten interacció de les persones. Hi ha altres atacs també que ens envien a través d'SMS o a través d'algun link, no? Que ens envien i fem el clic, fotografies, vídeos, activar pantalles, no? Activar el so, o sigui, és capaç d'interactuar amb el dispositiu per activar, per això, activar el micro, gravar, activar la càmera i gravar, o navegar per dins dels directoris i les carpetes del dispositiu, del mòbil, i baixar-se, no? I extreure totes les dades que es vulguin. Pegasus està pensat perquè no deixi rastre. En el moment que s'apaga el dispositiu, es perd, no està, i en el moment també en què detecta que s'està investigant, no? S'està fent un forense, s'està mirant què hi ha instal·lat en aquest dispositiu, doncs també s'esborra sol. És un software que l'han fet una companyia NSO, que és des d'Israel, i aquesta empresa està fundada per exmilitars de l'exèrcit d'Israel. O sigui, Israel com a estat està molt lligat en aquesta empresa. NSO compra aquestes vulnerabilitats a mòbils. Són vulnerabilitats no conegudes, sempre són no conegudes, i les compren per molts diners i les compren a ciberdelinqüents que troben forats de seguretat en mòbils i els venen a aquesta gent.